La mayor parte de servicios públicos tienen un coste y este coste es financiado, por un lado, vía presupuesto público, por el otro, vía precio de entrada. ¿Cuándo tiene sentido que un servicio público de cultura sea gratuito? Fundamentalmente cuando el público al que nos dirigimos es un público con bajo nivel de renta o un público especialmente sensible que hemos de traer, sensibilizar hacia la actividad que estamos haciendo, o cuando los beneficios sociales de la actividad, lo que podríamos llamar las externalidades positivas de dicha actividad, sean tan importantes y tan claras que el servicio público toma su propio sentido justamente por el hecho de universalitzar-se el servicio. El que estem treballant moltíssim és que els preus siguin raonables, per tant, fent una mica de benchmarking amb l'entorn, que estiguin bastant alineades, i estem treballant en polítiques que, per al segment de turisme, tenen molt a veure amb ofertes integrades en l'oferta de la ciutat, en l'oferta de la ciutat entesa com, per exemple, que puguis accedir a tots els museus a preus raonables. Bé, respecte als preus, la notícia és que en els estudis de públics ningú se'ns queixa, senyal que d'alguna forma ho devem fer bé, perquè no tenim cap notícia de que el preu sigui un problema d'accés. Cuando un espectáculo interesa, la gente en general se permite comprar esta entrada y el precio es menos disuasorio. Quizá lo vaya siendo cada vez más y con la crisis económica quizá es cierto que las personas se piensan más a la hora de comprar una entrada, ¿no? Pero yo diría que las barreras que existen para asistir a un concierto o a una representación, como dicen los estudios teóricos, creo que son barreras psicológicas. Hay otro tipo de barreras que pesan más que lo que es el precio, ¿no? Jo crec que les barreres no són quasi mai els preus, sobretot quan els preus són molt raonables, com és el nostre cas. Jo crec que les barreres són en com s'explica exactament o com fas accedir a les persones als continguts. En el caso de las personas mayores y de los jóvenes, el precio creo que es muy determinante. Y de hecho, nosotros, aparte de esta política de precios general, hacemos programaciones para jóvenes y programaciones para personas mayores. Nosaltres ens agradaria sempre que la taquilla pagués la part artística. Llavors, a partir d'aquí, anem diguem-ne, muntant la nostra graella de preus, que ha de ser molt subvencionada, molt municipalista i molt posada dins del mercat. Nosaltres defensem és que els diners que pagui l'espectador realment siguin damunt de l'escenari. Nosaltres venem molt anticipadament, per tant, el primer que arriba escull butaca. Tots els preus són exactament iguals. L'única diferència és que una hora abans de l'espectacle, si hi ha entrades, es venem a 50%. Nosaltres intentem evitar el descompte d'última hora i la promoció de «Ai, que no tinc ple», i intentar potenciar, per contra, la fidelització o el que és la compra anticipada de localitats, perquè l'únic que provoca és aquella sensació de «m'espero a veure què em donen». Per tant, crec que si algú vol un descompte ha de mullar-se amb un compromís amb l'espai. Com fidelitzem o com premiem la fidelitat del públic? La premiem amb els abonaments. Un abonat general té entre un 33 i un 37% de descompte sobre els nostres preus. Un abonat de 12 espectacles té entre un 25 i un 33% de descompte, i un abonat a 7 espectacles té entre un 20 i un 27% de descompte als espectacles. Pensem que el visitant de Barcelona està 3,2 dies a Barcelona, de mitjana, i per tant pot accedir a diversos dels nostres centres, i a nosaltres el que intentem vendre molt amb la gent que visita Barcelona és l'Art Ticket. A partir d'aquí, molta gent ens visita sense l'Art Ticket, i per al ciutadà de Barcelona el que estem fent ara són polítiques de fidelització. Després hi ha els abonaments temàtics. M'abono als concerts de jazz, m'abono als espectacles de dansa, m'abono a les 3 òperes que programen durant la temporada al Teatre Auditori, etc. Intentar que comprin una mica més que una entrada, i per tant que sí que nosaltres ens veiem beneficiats perquè compren una entrada i una mica més, però que els hi puguem llavors anar enviant tot de missatges i tot d'informacions perquè ens consumeixin més d'una vegada. Això ho fem a través de passis que bàsicament en aquests moments estem molt centrats en el que és el món de les exposicions,
i per tant pots vindre tot l'any a un preu molt raonable, i a través de tot el que és programes públics en aquest moment també ens estem plantejant carnets i passis de fidelització. Una política de precios tiene una dimensión de comunicación, de marketing. Es decir, yo puedo utilizar una política de precios para atraer determinado tipo de público o para intentar redistribuir este público en relación a los momentos de mayor o menor intensidad o densidad de asistencia. Los jóvenes hacemos unas sesiones especiales que se llaman Platea Jova, que vale 5 euros la entrada a los jóvenes. Y el teatro se llena, tanto si es el Cursal como si es el conservatorio, se llena de jóvenes, una cosa impensable en general para los programadores. También hacemos unas sesiones a las 6 de la tarde a 6 euros para personas mayores de 65 años. Y también se llena el teatro, ¿no? Y por otro lado, una política de precios responde a una necesidad de cubrir los costes. En última instancia, no hay política de precios ideal. La política de precios debe ser capaz de adaptarse a unas dinámicas cambiantes, a unas lógicas que son distintas, que deben ser percibidas por la población como razonables.